No m'agrada el meu germà. Deixa'm, sisplau! Auxili! Espera'm, Kenichi, vols? Però què els deu passar ara? No ho sé pas, noi. Anem a veure què fan. Espera'm, noi, no corris tant. Kenichi, t'he dit que em deixis aquell llibre! Ui, és meu i no l'he llegit encara! No em vols fer cas, eh? Saps què vol dir això? Soc més gran que tu! Encara que m'amenacis, no te'l deixaré! Dóna-me'l! Deixa'm! Ai! És meu! Torna'm el llibre, Tori! Què dius, marret? No em facis mal, no em peguis, que algú m'ajudi! Espera! Auxili! Espera! Oh, Què dimonis li ha passat al meu germà? no l'havia vist mai tan violent. I al cap d'una estona... En plena tardor m'encanten les castanyes. Qui m'ataca? Vosaltres? Que esteu sonants o què? Es pot saber què passa aquí? Mira com És dissimula. un trampós. Què hi feu aquí dalt? Vinga, baixeu, que us donaré unes quantes castanyes. Ja veureu que bones que són. Castanyes? No en volem de castanyes, entesos? Per què estàs enfadat, Jinzu? Sempre t'havien agradat les castanyes. Escolta, Jinzu, que no et trobes bé. Pensa una mica i sabràs per què estic enfadat. No ho entenc. No recordo haver-te fet enfadar. Encara dissimules? Ai, ai. Em pots explicar què passa? No entenc res. No m'agrades gens, entesos? No m'agrada gens. Ostres, cada vegada ho entenc menys. Hola, Tori! Què et passa? En Jinzu està enfadat amb mi i diu que no li agrado gens. En Jinzu enfadat? I per què? M'agradaria saber-ho, però no m'ho ha volgut dir. Què creus que li ha passat? Potser és a l'època rebel, com els passa a tots els nois. Potser sí, però en Jinzu és el meu únic germà. Entens el que vull dir, Kenichi? No m'agrada veure-lo enfadat amb mi. No et preocupis. Què passa, Tori? Sento com parlen en Jinzu i en Shishimaru. Escoltaré què diuen. Sempre li he tingut respecte al meu germà, però ara m'ha decebut. Sí, és veritat. L'has vist com tractaven Kenichi? Com el pot maltractar així? No ho entenc. Jo tampoc. Mira, m'agrada molt el meu germà, però ara no m'agrada gens. T'agrada o no t'agrada? I? Escolta, vull dir que m'estimo molt el meu germà, però no m'agrada gens que tracti tan malament en Kenichi. I a mi tampoc. Si continua així, no penso parlar-li mai més. Ara ho entenc, està enfadat per allò que hem fet. Hem de fer-hi alguna cosa. Actuava tan bé que en Jinzu s'ha cregut. No pots estar-ne content. Escolta, pots explicar-li que allò no era veritat? No fa falta dir-li res, tard o d'hora ho sabrà. Sí, però d'aquesta manera... Per què no ho assagem una altra vegada? Què? Assajar una altra vegada? Va, encara no he memoritzat el diàleg. D'acord, Tori? Comencem, vinga! Ostres, i ara què hi puc fer? Escolta, què hi fas aquí? Llegeixo un llibre molt gruixut. Deixa'm en pau. Deixa'me'l veure. No vull, és meu i encara no l'he llegit. No em vols fer cas, eh? Saps què vol dir això? Sóc més gran que tu. Em sap greu, però no te'l deixaré. Deixa'me'l d'una vegada. No Dóna'm, vull, em només sents? és per llegir-lo una miqueta. Deixa'm estar, t'he dit que no te'l deixo. Té! Ara veuràs. Té! Corre, Shishimaru! No m'agrada gens, germà! Bé, primer esmolaré les dents. I ara, Tori, rebràs una bona mossegada del teu Shishimaru. I ja veuràs quin mal... Que trampós has fet servir el truc ninja de la raba buida! Ho havia de fer. Ja saps que no puc suportar les granotes. Ho has entès malament, Jinzu. Sí, és veritat, això és una equivocació. Què vols dir, germà? Tranquil, Jinzu, em veuràs, és l'assaig d'una obra de teatre. Què? L'assaig d'una obra? És que el fill d'un amic del meu pare em va demanar que sortís a l'obra. Presentaran aquesta obra per la festa del seu institut, però com que jo no recordo mai el diàleg, l'assajava amb la Tori. És veritat? Ostres, no ho sabia, m'estranyava molt. Em perdona, germà? És clar,
l'obra no pot ser que li faci mal. Esclar que no. Bé, per fi estic tranquil. M'alegro que ho hagi entès. Una mica més tard. Que no ho veus? Estic llegint un llibre. Pots deixar-me en pau? Deixa'me'l veure. No vull, és meu i encara no me l'he llegit. No em vols fer cas, eh? Saps què vol dir això? Sóc més gran que tu. Em sap greu, però no te'l deixaré. Deixa'me'l, em sents? No vull, torna'm el llibre ara mateix. Què dius, marrec? Escolta, no em rendiré mai. Però què fas? Ara has d'escapar-te. Saps, no penso escapar-me. Què penses que estem fent? Hem de seguir el guió. Ai, és veritat. Què hi fas aquí? Vés-te'n! Adéu! Espera! Agafa el llibre abans d'escapar-te! Ai, perdó. Culleres, ara ja no em recordo del que he de fer. No pot ser. Tant que hem assajat l'obra i em sembla que no ha servit de res. Ni.